I el vaixell Nura Nova torna des d'avui a operar la ruta Alcúdia-Ciutadella. Aquesta vegada, però, ho fa de la mà de la companyia Acciona. El vaixell ha sortit avui de matí del port d'Alcúdia amb 3 hores de retard a causa del mal temps i ha arribat al ponent passades les 2:30 del migdia. El Nura Nova es va acomiadar de Ciutadella el passat mes de setembre quan era propietat de la naviliera Iscomar. Ara arriba amb una estètica renovada, amb una freqüència diària d'anada i de tornada, i dues els divendres i els diumenges. La nova naviliera ha incorporat nous serveis, com ara wifi gratuït, carregadors de mòbil i una zona per a mascotes.